Hola, sóc Rosa, sóc de la cooperativa Auser de Nou Barris i fa uns 15 anys poder ens vam juntar una sèrie de veïns i veïnes amb l'objectiu de poder consumir directament a proveïdors productes de cultiu ecològic amb una sèrie de garanties a l'hora de la qualitat d'aquest menjar i també de la forma de produir-ho. Vam contactar directament amb proveïdors, amb pagesos, amb un pagès del Maresme per la fruita i la verdura i amb una gent que fa pa, un altre lactis i l'altre són productes ja envasats però que són també ecològics. Jo sóc l'Antònia, jo vaig entrar a la cooperativa una mica pel fet de que un hàbit diari com el tema del menjar i fàcil, pues, que fos una petita militància. No? Tenim un programa pues, que des de casa fas la comanda, només has de venir aquí i recollir-la perquè hi ha hagut una altra gent que ha fet un torn i l'ha col·locat. No? Això i després el valor afegit que quan aquí estàs comprant un producte estàs compartint una història amb una gent.